Hem estramaciau al tort i al dret. Hem mirau punto per agulla els llibres i les cases. Hem demanau a la gent i als llogars. Hasta mos han arribau a dir que això hi era xerar llum per les armaris. Però tampoc en sabeu trobar un senyal més fort de les nostres venes, de la nostra identitat i de la nostra manera de comprendre el món que el patuès. Som del parecer que malmeter-lo i esbalsar tot això que guarde, estrafollar-ho, seria eixoplidar el sentit dels pais, deixar calmonir el pensar dels llollos d'antes, seria perder l'esme, borrar la memòria, allerar el rastro per la neu que ajunte ayer i güe i que ja més que mai se va de l'in. I ara quan me venen al pensament, com al que si torne a esconsar urta per urta, les paraules d'un home de Grist, uno d'aquells dies que pujava tal cabo el llogar, i que per caso va trobar la marca de la casa febe temps trafegada. Açò i la marca de la casa, açò no se puede perder, me va fer. Així també el patuès, com a la marca de la casa, com a la marca als dits, la marca de l'alma. Què és això que acabeu de sentir? Ho enteníeu perfectament, veritat? Acompanyeu-me i n'aprendrem més junts. Dialectes, història de la llengua. Se tracta del benasquès, un parlar considerat de transició entre el català i l'aragonès, una llengua romànica diferent del català o del castellà. Actualment el benasquès s'estima que té entre 1.000 i 2.500 parlants aproximadament i es parla a la vall de Benàs, als municipis de Benàs, Grist, Saünc, Eressué, Sessué i una llarga llista més. Al llarg de la història s'ha debatut fortament sobre quina filiació té este parlar, és a dir, si forma part del català o si forma part de l'aragonès. Molts filòlegs, com ara Joan Coromines, defensaven que era més aviat català que aragonès, mentre que n'hi ha d'altres que defensaven el contrari. Si bé, en els últims anys, un filòleg de la zona, de la vall de Benàs, anomenat Antonio Saura, defensa que no forma part de cap de les dues llengües, sinó que és una espècie, sinó que prové del ribagorçà, una llengua romànica diferent d'estes dos. Lo que yo quiero intentar de demostrar es que esta llengua ni ye aragonès ni ye catalán. Ye la varietat més genuïna i millor conservada del ribagorsano. Enteneu esto com a llengua romànica a part. I una varietat, la de la Vall de Benàs, que va néixer naturalment a la vall, per evolució del llatín, en època hispanoromana, visigòtica, i se va crisolar en l'etapa comtal, del comtau carolingi i del comtau independient, hasta 1023-1025. Quasi 300 anys de consolidació de la llengua, tal com la coneixem ara fundamentalment. Com moltes llengües minoritzades i en perill d'extinció, els mateixos parlants no fan servir el terme lingüístic o científic, aprovada pels estudiosos, sinó que li donen un nom derivat d'un pejoratiu, com és el nom de patuès. És el nom en què els parlants s'hi refereixen. De fet, el terme ve del francès patouiller, que significa fer servir d'una mala manera, d'una forma matussera. D'aquí l'origen pejoratiu. Què fa pensar que sigui català o aragonès? Parlem de la llengua. Un dels trets que el fa aparèixer a l'aragonès és que mantenen les O finals de molts de mots. Fillo, banco, martiello, peto, dito, o que comparteixen els mateixos possessius. La mia mair, el mio fillo, el mio pair, o que manté algunes diftongacions que el català no fa, com per exemple huello, nuevo, hue o wait. En canvi, algunes coses que fan que es paregui al català són, per exemple, que mantenen les vocals obertes i les vocals tancades per a diferenciar algunes paraules, com per exemple for o set i cor. També que alguns mots de l'aragonès farien el so th, el benasquès fa el so com en català, com per exemple cel i no ciel o cel. També hi ha alguns mots que han evolucionat a partir del llatí de manera similar al català i no com l'aragonès, com per exemple fame, grame o llegume. Ara bé, també hi ha algunes metàtesis que l'acosten a l'aragonès i també amb el gascó occità, com ara lluenga o crava. També cal tenir en compte que a banda de l'aragonès i del català hi ha molta influència del gascó occità. És una zona pirineica com este dialecte. Una de les coses més destacades és que, com l'occità, té les preposicions ta i entà, que són equivalents a per a. En morfologia verbal, el més interessant és que existeix l'imperfet en eva, iva, com en català ribagorçà i en tot el domini lingüístic de l'aragonès.
feva, dormiva, meteva, diva, queriva... Quan el lèxic també té molt en comú tant en l'aragonès com en el català. Ara us posaré alguns exemples per a que veiéssiu com és això. Déu-n'hi-do. Com tots els vídeos que he anat fent, el que nasqués és un parlar en perill d'extinció, tot i que a partir dels anys 80 s'han anat fent diversos projectes de revitalització i de prestigi de la llengua. Se fan classes de primària i infantil, tot i que, evidentment, i tristament, no és la llengua vehicular. A més, històricament, ha gaudit de bastanta més vitalitat que altres parlars de la zona pirinaica. I al final, en què quedem? És català, és aragonès, prové del ribagorçà, una llengua romànica diferent? Actualment no hi ha un consens, tampoc. Així que ho podem deixar a mans dels seus parlants, de què se senten ells, més aragonesos, catalans, diferents d'uns ni dels altres. Espero que el vídeo d'avui us hagi agradat i, com sempre, espero haver-vos fet conèixer una nova varietat dialectal que us agrade i que respecteu. Doneu-me la vostra opinió si voleu als comentaris. Adéu-siau. Matarranya magistral i la gran terra de l'Ebre.